Les riuades del Vallès del 1962 van ser el punt de partida de la trajectòria professional com a fotògraf d'Antoni Capella. L'entrega d'aquest reportatge el va portar a treballar de forma regular per a Ràdio Barcelona. Fa un seguiment continuat de les actuacions que tenien lloc a programes com Radioscop o El Show de les Dos, que eren programes de Ràdio Barcelona, en el qual hi anaven doncs, personatges de tota mena. Molta gent del món de la faràndula, molta gent, molts artistes, molts cantants. Gràcies a aquesta feina, la seva càmera va poder fotografiar membres de la Nova Cançó Catalana com Joan Manuel Serrat i cantants de l'època com Carmen Sevilla o el Duo Dinámico. Més endavant, a la dècada dels 70, va potenciar la seva tasca com a fotògraf d'actes per a empreses i entitats, com la Terrassa Martini, un espai de trobada de la societat barcelonina. És un tipus de reportatge que pot semblar repetitiu, però que, tractats individualment tots els negatius, aporten una informació documental força interessant pel que fa a la història d'aquest àmbit més lúdic, d'aquella ciutat que estava desvetllant en aquells moments en el canvi de règim. Ara, l'Arxiu Fotogràfic proposa un recorregut per la seva obra en una exposició formada per 125 instantànies. El fons d'Antoni Capella Contra ens va arribar l'any 2010 en forma d'un dipòsit encomodat per part de la família, de la vídua Isabel Roa. Conservem més de 250.000 negatius. Això ha permès que aquestes fotografies, amb prou feines divulgades perquè sovint eren per a particulars, formin part del patrimoni de la ciutat i estiguin a l'abast dels investigadors i de la ciutadania.